Fins aquí les paraules del meu germà. Per mi tot allò era massa complicat, l'electricitat i totes aquestes coses. A més, no sabia què era un conductor neutre. No, per mi era clar que m'havia de tirar dalt a baix de l'arbre. Tenia experiència en caigudes, no em feien por. Era l'única manera adequada de matar-me. Vaig repenjar la bicicleta al costat de la caseta dels transformadors i em vaig dirigir cap al pi a través dels arbustos. Era tan vell que a la part inferior ja no hi quedaven branques. Primer vaig haver-me d'enfilar a un avet petit del costat per poder-me suspendre a l'aire i des d'allà passar al meu pi. Després tot va ser molt fàcil. Agafat en una branca gruixuda que em quedava a mà, vaig pujar cap al cel, gairebé tan còmodament com per una escala, i no vaig parar fins que de cop no vaig veure la llum entre el brancam i el tronc era tan prim que podia sentir el seu balanceig lleuger. Encara era una mica lluny del cim, però en mirar avall per primera vegada ja no vaig veure el terra. Una malla d'agulles verd, marró, branques i pinyes s'eixamplava als meus peus. Era impossible saltar des d'allí. Hauria estat com un salt des dels núvols, com caure tot seguit en un lloc incert, que era com un llit pròxim, traïdor i segur. Però jo no volia caure en un lloc incert. Volia veure on, des d'on i com cauria. Havia de fer una caiguda lliure seguint les lleis de Galileu. Així, doncs, vaig baixar cap a la regió fosca, donant la volta al tronc, branca rere branca, i mirant avall per trobar un forat per al meu salt lliure. Unes quantes branques més avall el vaig trobar. Un lloc ideal, com un pou profund, perpendicular al terra, on les nuoses arrels s'ocuparien de procurar-me un xoc violent i irremissiblement mortal. Només em calia retirar-me una mica del tronc, avançar-me cap al buit abans de saltar i ja podria caure a la profunditat sense cap mena d'impediment. Lentament em vaig deixar caure sobre els genolls i tot seguit em vaig asseure a la branca, em vaig inclinar i vaig agafar alè. Fins aquell moment no se m'havia acudit pensar què era exactament el que estava a punt de fer. La seva mateixa execució m'havia acaparat el pensament fins a aquell punt. Però ara, abans del moment decisiu, em tornaven tot de pensaments, s'amuntegaven i jo els conduïa, després de passar pel món tan dolent i els seus habitants que havia maleït i execrat a l'engròs, cap a l'entranyable moment del meu enterrament. Oh, seria un enterrament esplèndid! Les campanes repicarien, l'orgue sonaria, el cementiri d'Auvergne amb prou feines podrien encabir la multitud afligida. M'haurien allitat sobre roses en un taüt de vidre que estiraria un corser negre i al meu voltant no es podria sentir altra cosa que grans plors. Els meus pares plorarien i els meus germans plorarien. Plorarien els nens de la meva classe. Plorarien la senyora doctora Arlaub i la senyora Funkel. Tot de parents i amics haurien vingut de lluny per plorar i tots es donarien cops al pit mentre ploraven i cridant esclatarien en lamentacions. Oh, som culpables que aquell noi encantador i extraordinari ja no sigui entre nosaltres. Ah, si ens haguéssim portat millor amb ell, si no haguéssim estat tan injustos i dolents amb ell, encara viuria, un noi tan bo, tan dolç, únic i amable. I a la vora de la meva tomba hi hauria la Carolina Kückelmann, que em tiraria un ram de flors i que en mirar-me per última vegada exclamaria entre llàgrimes amb una veu desfeta pel dolor. Ai, estimat, noi extraordinari,
si aquell dilluns hagués vingut amb tu. Unes fantasies magnífiques. M'hi rebejava. M'anava imaginant el meu enterrament amb noves variacions, des de la capella ardent fins a l'autòpsia, amb els comentaris que sobre mi s'anirien fent després, i al final estava tan commós que encara que no plorés tenia els ulls humits. Seria l'enterrament més bonic que mai s'hauria vist a la nostra comarca, i decennis després encara se'n parlaria amb nostàlgia. Però la gran llàstima era que jo no hi podia prendre part, perquè estaria mort. Sobre això, desgraciadament, no hi podia haver cap dubte. Al meu propi enterrament, jo havia de ser mort. No es poden tenir dues coses alhora. Venjar-se del món i viure al món. Doncs la venjança.